Has de començar tu o... No sé ja com ho fèiem, tio. Per la ratxa o com ha d'anar això? Comença tu, que jo estic molt cansat. Vaig començar jo l'últim dia. Comença. Epa. He dit apa, però bueno. Apa. Bon dia, bona tarda, bona nit a tothom. Bon profit, si esteu Bon Nadal, bon estiu, bones festes, bon tot el que vulgueu. No? Sí. I ja estem aquí un dia més. Feliç any nou, si no ens veiem, m'agrada molt a mi. També. Un saludo en Biel, un saludo a Lugo. I bueno... I aquí més hem de saludar. Bufa, molta gent, L'últim vídeo hi ha molts comentaris. Hem de saludar, hem d'explicar coses, abans de començar. Hòstia, el primer nom se'm complica. Esteu atents, X que Ciano Màquina Hard Trends. Hòstia santa. Aquest Muserner... T'imagines que poses aquest Muserner i dius, no, està pillau. Espera, que el segon també és bo. Vale, va. Frozen Golden Burrito. Vale. Bueno. L'Aleix Castells... De Burrito Ortega? Sí, no sé. Vale. En Ramon Pasquina, en Jordi Pérez, Mític en Lucas González, la Maria Rosa, l'Àxel, en Rojas, Toni, Julen Guerrero, en Jordi Jiménez, Joan Argelés, en Vivirito, la Pilar Gelats, Raka 007, Lucho Portuano. Fight for your ass. En Lluc Alemany. En Jaurès. En Jaurès crec que és el nen que em va demanar la foto l'altre dia. Germán Lluc. La Maria Oliver. Com es diu Oliver en anglès? No ho sé. En Cotoflu, o la Cotofluix, no ho sé. També... És que Cotó no sé com es diu en castellà. Ai. L'Enric Parés, entenc. En Màgic Serioja, en Miquel Mosseguí, en Capità Cat, en Guerrero al Cop... Joder, quanta gent, me quedo sense respiració i tot. Joan Nicolàs, l'Àlex Murillo, en Marc Antonio Claramunt, Julen Guerrero, Mr. Squall, Lucas González, en Rojas... Warrior Julen. Aquests crec, ja són tots repetits. Pues en Màgic i en Rojas repetits. Pues un saludo a tots vosaltres. Molta gent, Molta gent comentant, molt bé. Per lo que sigui el vídeo de TikTok i Instagram se'ns ha fet viral a les dues plataformes. Crec que tenen quasi 30.000 visualitzacions, o sigui, cada un. Cada una, sí. Bueno, en fi. Bueno, cosetes, al final... Cosetes. Ens haurem d'emprenyar cada vídeo perquè... No, ja n'hi ha prou. Aviam, diverses cosetes. Primera cosa, el teu pare s'hi sembla molt a tu. L'altre dia que vaig anar a Montilivi amb ell, estàvem a la fanzone, saps? Perquè vam arribar molt aviat. Perquè el meu pare és d'anar molt aviat i vol veure-ho tot. L'escalfament i tot. Estava nerviós. Es posa molt nerviós quan ha d'anar a veure futbol i ha d'anar a veure el Girona o el que sigui. Bé. Bueno, i vam arribar molt aviat i anem a la fanzone, no sé, aviam què hi ha per allà. Una cerveseta o alguna cosa, no? Bueno, fem una cervesa, vale. A tot això apareix l'Andrea, saps? Que estava gravant. Andrea Fleixiera. L'Andrea CM del Girona, CM, com li vulguis dir, Sí. host. Me veu, me saluda i diu, és el teu pare, no? I dic, sí. És que sou iguals. I dic, joder. Però és que sou iguals. Bona cosa li has dit. Avui és dissabte, estem gravant això dissabte, ara expliquem timings. Ahir, que era divendres, jo vaig arribar a casa de treballar i el teu pare, per unes coses que tampoc cal explicar-les, estava allà al meu carrer. Sí, saps? ja. I va venir a saludar-me, no sé què i tal, i va començar a parlar, no sé què, i vaig pensar, és que parla igual que el puto Pont. De veritat, té les mateixes maneres, si sembla físicament, bueno, és una locura. Bueno, això, primera cosa que volia dir. Segona cosa que volia dir és, avui és dissabte, 9 de maig, són ara mateix 2 quarts de... No, hòstia, sí que anem tard, 3 quarts i 5 de 6 de la tarda. Les 6 menys 10. Les 6 menys 10 està mal dit, llavors et començarà. Però bueno, tu ja t'ho faràs. Llavors, aquest vídeo segurament el veureu el dissabte aquesta nit i demà... Aquesta mateixa nit. En primícia. I demà veureu un tribublog d'una cosa que vam anar a fer dijous que no la direm el que és. Vale? Si heu estat atents amb xarxes, tal i no sé què, és probable que ja ho sapigueu, però no ho diguis. Vale? No ho diguis
Demà, No diumenge a la nit, prime time, no? És el... Prime time, entenc que això hi haurà al vídeo de YouTube, hi haurà algú a l'Instagram i TikTok. Sí, no, ja avisarem, farem una cuenta atrás i tal. Bueno, Segurament és el millor vídeo que hem en el fet... meu Instagram també hi haurà cosetes. També hi haurà cosetes, I en el teu també, no? Segurament és el millor vídeo que hem fet de tota la història de Tribuneros i... A més, Digues. hi ha coses que jo no sé que hi ha en el vídeo i hi ha coses que tu no saps que hi ha en el vídeo. Perquè hi ha moments que jo tenia una cosa... Bueno, ja, però no avancis. Per això que demanar- l'hauré de veure jo també sencer. Haig d'acabar de demanar material perquè avui m'han dit una cosa que després fora de càmera t'explico que hi ha un vídeo que surt certa persona fent certa cosa. No és res... No pensis malament, saps? Crec que sé per on Et vaig a dir una... No. Certa persona és una persona que està en aquesta sala, saps? Et diré un nom, vale? Sí. Canavaro. Vale, sí. Vale, doncs hi ha aquest vídeo. En primer pla. Llavors, bueno. Demà el veureu. Intentaré tenir-lo editat per demà a la nit. És un vídeo que jo crec que ha quedat molt xulo. És un vídeo on te donem un missatge molt important que jo crec que tothom ha d'escoltar. L'ha de veure tot, sisplau. I que és espectacular. O sigui, és el millor vídeo que hem fet a la història de Tribuneros. Sisplau, veieu-lo. I bueno, ja anirem informant. Això segona cosa. I tercera cosa... Ui. Se m'ha oblidat. No, que estic molt cansat. Bueno, però això ho has dit, per això he fet jo la intro. Sí, estic molt cansat, tu. Bueno, ja ho direm, perquè no vull avançar coses, saps? Ja ho direm. És que aquesta gent treballa molt, Qui? La gent que vam anar l'altre dia, saps, i tal. Treballen molt, Avui hi eren, també, tots. Ja. Tots, Dissabte li treballeu molt, Meu ja. També deuen cobrar molt. Sí, espero que sí. Espero que sí. Bueno, dit això... Vam arribar a Let Go Now. Comença la prèvia que avui torna a tenir sentit per al cap de setmana que és. Li tiro gas? No hi ha... Ai, les pizzas de Casa Modena. La pizzeta? Sí, està aquí. Bueno. Però tiro la música de l'Esteve i... Ja sabeu. Però tiro la música de l'Esteve i tires la d'esta, vale? Que avui t'he sentit la música de l'Esteve. Endavant. És això, no? Això té copyright, però... No ho sé, però és aquesta cançó. Crec que sí. És aquesta cançó, Vinga, va, som-hi. Param. Propera parada, correspondencia a Montelivi. Temps de Foz y el Coni. Che, pero hay metro en Girona. Vinga, va. Bueno, temps de flors, sí. Temps de flors. Montilivi no. No, però bueno, dijous sí. Dijous més o menys. I bueno, va, comencem amb la prèvia de... Casa Modena. És que aquí ja hem de fer un mix, tio. És que no sabia si dic Casa Modena o el Rayo Girona. Bueno. Sí, la prèvia del Rayo Girona patrocinada per... Ara! Casa Modena, t'ha quedat molt bé. Ara sí. Uf, que professionals que som. Com cada setmana. Queden Rayo, Real Sociedad, Atlético i Elche. O sigui, la... Elche. 4 prèvies queden de temporada. Bueno, abans de començar amb la prèvia, jornada 35. Fa una estona que ha començat... 30 què? 35. Per al cul de la Inc. Ja te la tingués. En català ja te la tinc. Jornada 35, que ja va començar ahir divendres amb un Levante Osasuna que va quedar 3-2. Hòstia, sí, una cosa. Tu t'has vist alguna d'aquell partit? No he vist absolutament. Sí, minut 12, guanya Osasuna 0-2. Hòstia, no jodes. Minut 25, 1-2. Minut 27, 2-2. El porter de l'Osasuna l'expulsen, tu ho has vist? No. Surt quasi mig camp i la toca amb la mà, però rotllo, se li pela, saps? I dic, tio, En sèrio? això està amanyat o què collons està passant aquí? Bueno, hi ha molts rumors, no? Però sí, és que el que fa el porter... Quin- ja veuràs, mira el vídeo, perquè és que el que fa el porter dius... Quin partit era, em vas dir l'altre dia, que també... El de El l'Espanyol? Sevilla, Real Sociedad, Això. tu, la Real Sociedad anava caminant, però caminant, vull dir, una cosa... Levante Osasuna 3-2, el Levante suma 3 punts, Elche Alavés 1-1, que ens va anar, jo crec que... Això ens ha anat mitjanament bé, perquè l'Alavés Si em es queda pots per mirar, baix. sisplau, com Anaven 0-0. el Sevilla espanyol que s'està jugant ara mateix deuen estar a la mitja part, no? Tu mira No, a la mitja part, què collons? Ja deu haver acabat, no? 0-1 guanya l'Espanyol, tu. Hòstia! No sé si ha acabat o no. Minut? No sé, és que Pol. t'estic mirant des del Fantasy. És que anava a dir. Quina persona mira els resultats per mitjançant el Fantasy, tio? És que no et surt ni el minut ni res. I quina persona que li agrada el futbol no té el Flash Score o el Bisoccer o alguna d'aquestes?
És que em sembla, de veritat, Minut 70. 70-0-1. 0-1 guanya l'Espanyol, Guanya l'Espanyol. Déu-n'hi-do, notícia a última hora. Notícia a última hora. Ha marcat Dolan. Lo qual ens ve bé, també. Ara parlem. Bueno, Ara parlem. crec que estaven més o menys Ara igual parlem. de punts, no? Ara Sevilla i parlem. Espanyol. Ara parlem. Atleti de Madrid, Celta, Real Sociedad Betis, Mallorca, Villarreal, Atleti de Bilbao, València, Oviedo, Getafe, Barça, Madrid i Rayo Girona. El dilluns serà l'últim partit de la jornada on ja sabrem que... Ja sabrem el que hauran fet tots els altres rivals. Ja sabrem on hi ha tots els altres rivals i Però a nivell classificació estem setzents amb 38 punts. Ui, li he donat un botó de la taula. Crec que s'està sentint tot bé, no? que el Sevilla està per sota nostre, és veritat. Clar, per això, per Sevilla això ja està ens per va bé que perdi, sí. Correcte. Si no suma i seguirem, passi el que passi, seguirem tinguent Sevilla i Alavés per sota, encara que perdem nosaltres. No, passi el que passi, no. El Sí. Sevilla va perdent, però encara no ha acabat. Bueno, sí, acaba com acaba. Correcte. Però tindrem el descens un punt més a prop. Això sí. Perquè l'Alavés està amb 37 És que, ja. a més, Levante ha guanyat, Levante està en 36, Sí, sí, Està a 2 nostre, només. Tu imagina't. Vull dir, tothom es pensava que només Però- ens barallaríem tots per una plaça de El descens. Levante tren 36 punts gràcies a nosaltres, perquè jo en tindria 30. Ho saps, no, això? I nosaltres en tenim 38 perquè som imbècils. Si no en tindríem 44, Sí, saps? però el Levante... Sí, que tindríem 44 punts, que 44 punts té l'Atlètic, que va Europa, 8è. Europa, Saps? És sí, que em sembla veritat. increïble, tio. El Llevant s'ha espavilat aquestes jornades, Tothom el donava per mort també i es pensava la gent que tots aquests que estan aquí mig lluitarien per una plaça de descens Mare i al final de Déu. estarem lluitant per 2, Mare de Déu, senyor. Bueno, en fi, és que Vull dir, m'enfado. Ens hem complicat tots la vida d'una manera. Després es demana tranquil·litat a certs comentaris. Bueno, en fi. No, però molta gent ens ha dit que gràcies per dir les coses com són, perquè Home, molta gent ho pensa. És que només faltaria, saps? És que només faltaria. Bueno, nosaltres tenim això, que opinem lliurement i també respectem totes les opinions sí. que si algú no té una opinió així ens ho diu i cap problema, vull dir, nosaltres respectem i ja està. Llibertat. D'expressió. Sempre. Bueno, dit això, aniria bé que perdés l'Espanyol? O sigui, aniria bé que guanyés l'Espanyol? Aniria bé que guanyés l'Espanyol? Perquè amb un empat, com estaria la cosa? Pues el Sevilla... contra el Sevilla què van fer? Aquí ens van guanyar 0-2 i allà vam empatar. Pues llavors estaríem fotuts. Sí, que estaríem per sobre. Estaríem nostre, 17ens, sí, correcte. Aniria bé que guanyés l'Espanyol, el Celta, o sigui, l'Atlético de Madrid contra el Celta ens la pela, la Real Sociedad contra el Betis ens la pela, el Mallorca-Villarreal aniria bé que guanyés el Villarreal, però el Mallorca està per sobre nostre, l'Atleti de Bilbao-València ens aniria bé que guanyés l'Atleti de Bilbao, però el València està per sobre nostre, un punt, però està per sobre nostre. Sí, però bueno, si tu guanyes o empatant, crec que estaries per sobre perquè aquí els guanyes i l'empates. Ara parlem d'aquesta No, cosa. allà no, O sigui, és veritat. el condicional de si guanyes, ara en parlem. Oviedo-Getafe, anirem en Bordalàs, o ja... És que l'Oviedo té 28 punts. L'Oviedo, pobret... Sí. Bueno, aviam, matemàticament no està Matemàticament segona, no, però crec que si perden aquesta jornada ja sí, no? Hòstia, doncs no ho sé, t'hauria de comptar, la veritat. Home, quedarien 9 punts, 3 partits, tenen 28 ells, vull dir, ara mateix estan a 8 del Llevant, per Depèn exemple. del que faci el Sevilla. 28 i 37 són 9. No. Depèn, encara no. Barça-Madrid ens la pela i Rayo-Girona pues, és el nostre. O sigui, realment ens va bé que guanyi l'Espanyol i el Villarreal L'empat de l'Alavés ens ha anat bé. ens ha anat bé i anàvem amb l'Osasuna, però cagada pastoret. Hòstia, és que t'ho juro que el del porter i de l'Osasuna en Sergio Herrera... És que vale que està boig, perquè està boig. Està pirat boig. El que falli, vull dir, surt quasi mig camp i, És tot, la- i es tira així, però amb la mà, saps? Com si fos Superman, saps? Fa la de... Fu! Sergio Herrera és la Dic, definició de que els porters són raros. Dic, tio... Saps? Però a més, minut 12, guanya 0-2, te remunten després en 2 minuts, t'empaten... que- Dic, tio... I marca Eta Young, que feia des de... Hòstia, sí. Potser feia mig any que no marcava un gol, tio. No ens havia marcat ni a nosaltres. I marquen al minut, no sé, cap al final del partit, tio. El Hosti porter aquest de l'Osasuna, sant, com tio. es diu el porter de l'Osasuna? Sergio Herrera. Sergio Herrera i Isaac Becerra, jo crec que són les definicions de que els porters estan pirats del camp. Són com les... Saps? Bueno, molts, n'hi ha molts. Però són, jo crec, els més... Sempre ho diuen, que els porters no roten. No roten, eh? No roten massa, no hi Cada- juga, no hi juga tot. Desgraven, no, noi? No ho volia dir així, però... Desgraven. Per cert, a torre pasta, Isaac. A torre pasta. Vamos! Bueno, dit això, Rayo Vallecano, Padrones. 11è amb 42 punts.
Uns hem 42 punts. Venen de jugar dijous. Venen de jugar dijous i de proclamar-se Finalistes de la Conference. de la Conference, que la juguen el dia 27 contra el Crystal Palace. On te juga, ho sabem, això? Hòstia, ho vaig veure. Bueno, si no ho saps, digue, no ho sé, no passa res. No me'n recordo ara. No te'n recordes? I dels últims 5 partits han fet 10 punts. A Leipzig. A Leipzig, crec. al camp del Red Bull. No ho sé, això. Bueno. Sé que és a Leipzig. Ojo, que estaria Penso. bastant... Jo vaig amb el Rayo, t'ho haig de dir. Bueno, O és sigui, que... no el dilluns, Ara, amb el Rayo guanyant l'altre dia el dijous, vull dir, ara entra el 5è a Champions, crec que és. Ah, sí? O sigui, hi ha una plaça extra a Champions. I si guanya amb la els punts Conference? aquells. Si guanya la Conference, crec que ells tenen plaça a Europa League, no? Sí, crec que sí. I llavors no sé com anirà, depèn de Estaria guapo que el depèn de com ells quedin. Estaria molt guapo que el Rayo guanyés la Conference. Juguen contra... Contra el Crystal Palace. Això, Crystal Palace. Contra el Crystal Palace, 27 de... Jeremy Pino. 27 de maig. Sí, i porten, ojo, perquè s'han classificat a la final de la Conference League, però porten 10 dels últims 15 punts. Si només comptéssim aquests últims 15 punts, anirien 5ens. I en els últims 30 punts, que són els últims 10 partits, porten 16 i anirien 6ens. O sigui, venen amb una forma espectacular. A més, és un equip molt ben treballat per Íñigo Pérez. Que diuen que ho t'ha fet amb el Villarreal. Epa. Per l'any que ve. Bueno. I aviam... S'obre allà un hueco, a Vallecas. Sí, però... No, per on vas ja et dic jo que no, perquè amb el president es porten a matar. Ja. Que a més ha sortit allà, no sé on va sortir, després del partit que classifiquen i va dir que el dilluns ha d'estar al camp ple, que han de donar una bona imatge a la seva gent, que és una final, no sé què. El dilluns contra el Girona era una final, que per preparar la final... Sí, s'estan emportant el partit el president Vull dir, a lo personal, no? El president, no sé si li desitja alguna cosa malament a Mitchell o alguna cosa, però... Bueno. Dit això, hi ha una bona notícia en tot això i és que Isi, per se li mana al cap una mica... Isi, què és això? Sí, està sancionat. Està sancionat i l'alineació probable que marca el Bishoker, que no us en fieu gaire. No, perquè jugant... O sigui... Havent jugat dijous, sí. Sí, però... Doncs... Però Isi sí que juga a la d'esto, Sí, a Europa. A la conferència. Però vull dir, espera't, o sigui, no us en fieu massa perquè a la del Girona, que després la comentem, posaven a Blind de lateral esquerra. No en l'últim 11, en alineaciones probables, que jo també ho he hagut de mirar. Dit això, batalla a la porteria, Patxas... Batalla que para un penalti al minut 93 dijous, Ah, sí? Sí. Contra el Racing d'Estratusburgo. Perquè si arriben a empatar, A Racing. la 5a plaça no era de la Lliga Espanyola. Era per Però si arriben a empatar com van quedar l'Anna. per la Bundes, crec. Com van quedar l'Anna? No, perquè això dels punts del coeficient aquest va dependre dels resultats. Si tu guanyes, però sumes més anat a la punts. pròrroga o així o no? No, hagués passat el Rayo. Hagués passat el rei, vale. Però per als punts aquests de coeficiente i no sé què, doncs si guanyes sumes més punts i si perds, si empates menys, si perds menys, no sé què, bueno. Batalla a porteria, Patxi Espino, lateral esquerra, Mendy i legends centrals, Ratiu lateral dret. Això pel que fa a la defensa. Pate Cisi Gumbau, el doble pivot. Gumbau? Gumbau, te marca en Gumbau, sí, la veritat que te marca en Gumbau. No sé, en l'últim 11 surt altra gent, la veritat. Surt Unai López i tal, saps? Bueno, no passa res. Unai López surt de... Ja, no sé. Amb els noms que tenen al mig em sembla raro que jugui. A la mitja punta, Enteca. Randy Enteca? Extrema esquerra, Carlos Martín. Extrem dret, Fran Pérez i punta Alemao. Hòstia, una alineació molt rara, no? Bueno, és que he vist que Álvaro García surt una lesió ara, o té com molèsties, qui més hi ha per aquella banda? Per l'altra banda, bueno, no sé. Lo d'ahir sí que està sancionat, sí, no sé. És rarilla la línia. Camello també crec que estava amb molèsties, no sé què, que està jugant aquest l'Alemao ara. Bueno, ha marcat els 2 gols de Conference, vull dir. Pues mira. Bueno, un Rayo que... estan en un moment de forma espectacular a la Lliga. Vindran amb el subidon de passar a la final. Estan amb el subidon de passar a la final. El president s'està prenent el partit... Ja sabem de l'any passat també que se les van tenir Mitchell o no sé què va passar. El que passa és que jo no dubto, sincerament, que l'afició del Rayo estigui d'acord amb la batalla que té Mitchell amb el president, perquè l'afició del Rayo estima molt a Mitchell. Sí. Llavors, bueno, jo crec que Mitchell va en plan, vale, o sigui, tu, president d'un equip, vas contra mi i jo, entrenador d'un altre equip, tinc l'afició del teu equip posada a la butxaca, saps? Per dir-ho d'alguna manera, llavors, bueno, sí. Amb aquest aspecte va molt per sobre Mitchell i jo crec que no... Per ell no serà una cosa a tenir en compte i també t'haig de dir que com que Mitchell no juga tampoc...
Ja, si jugués, ja... Si jugués Cuidado. estaria una mica preocupat, però com que no juga, bueno. Per part del Girona, 700 amb 38 punts, ja ho hem comentat abans. Cuidado el moment de forma que portem 4 dels últims 15 punts, Dolent, eh? 9 dels últims 30, i dels últims 30 punts, que són dels últims 10 partits, tant que ens riguem de l'Espanyol, de que no No, porten no, cap és punt que i tal, no estem per riure gaire. portem 5 punts més que l'Espanyol, sense Tres. comptar el partit de... 3 contra el Villarreal, un contra el Madrid al Bernabéu i l'altre no ho sé. No, perquè... No, No? no m'estic referint a victòries nostres. El del Barça també. El Barça també va guanyar, contra el Bilbao va guanyar. No, punts. Ah, Ja ho sé, què estàs però... dient, doncs, ara? Ja, però no te sumaran les victòries nostres. O sigui, l'Espanyol ha empatat partits. No és que els hagi perdut tots. Sí. El que no guanya, ja no sé contra qui... Portem 5 punts més que l'Espanyol en els últims 10 partits. Ja està. O sigui, que ens riguem molt de l'Espanyol, però nosaltres, tela també. No, sí. Anem amb una dinàmica que o la canviem o... Correcte. A nivell baixes, a part de Porto, Ter Stegen, Van de Beek i Juan Carlos, hi ha Banat i Abel i una més, que és Brian Hill. Cuidado amb en Debec, que vaig llegir que estava per donar l'alta per dilluns. Sí, no, sé ara- no sé si arribarà o no. Ara ja està escalfant, diu. És l'efecte sorpresa. ja està escalfant. I l'alineació... Què has dit? Dubte de Brian Hill, no? Brian Hill, acumulació de targetes. Ah, és veritat. Brian Hill... El bo és que li van treure perquè se li en va anar l'oll i va anar a protestar com un animal. Sí, me'n recordo fins i tot de la jugada. A sobre que no rendeix últimament, Correcte. s'aborra. Vinga. Gazzaniga a la porteria, Àlex Moreno, Blin, Vitor Reis i Arnau, defensa típica. Espero que Witzel i Fran crec que estarà motivat pel partit perquè és exjugador del Rayo Vallecano. Llavors jo crec que també estarà motivat. I aquí és on també ve el Sarau, jo crec. Sense estar Brian Hill, jo crec que jugarà Joel de nou. Joel. A la banda dreta està clar que Sigankov, crec, perquè segons el que tenim entès és... Tampoc hi ha massa res més. Bueno, no ho tenim entès, el que estem No veient és hi ha res més. inamovible. Bueno, sí que hi ha. Que? Hòstia, serà que no tens jugadors allà, saps? Qui? No cal que sigui banda dreta, pots fer mitja punta, un Agis i coses d'aquestes, Lemars de banda, pots fer jo, o sigui, pots jugar, Bueno. saps? Pots ficar un rincón d'extrem, També. saps? Podries fer coses. Jo he ficat a la mitja punta Lemar i en punta Echeverri el rato que estigui, quan pugui sortir Stuani que surti, però no ens esperem al minut 72, sisplau, si pot ser, Mitchell. I sobretot si anem perdent, sisplau. I sobretot si necessitem fer algun gol, saps? Perquè Exacte. estaria bé anar per la victòria, no Hòstia. per l'empat, saps? Et fumes un agi, Em fumo un Agi, però ja me'l vaig fumar la setmana passada, tio. Sí, és que em sembla lamentable. L'Unagi està pensant en el Mundial. No sé, després hi ha molta gent als comentaris que no, pero no viste los 2 pases de gol que metió, son vuestros delanteros que no la meten. Sí. Sí, pues las pelotas que va caminant, que Saps què passa? Que jo crec que per 2 passes de gol i un pal que va fer. sí, tenim un cas d'èxit ja, que és fumar-nos Esprilla i que marqués el gol de la salvació solis. Saps? Llavors, ens van fumar Esprilla i ens van fumar el d'enfum aquest Bueno. i ens vam salvar, saps? I en el moment que van sortir... Se l'estan fumant ara també a València, eh? Sí, pues normal. Pues ja està, fuma't un agi. És que m'adora igual, saps? O sigui, si no t'estàs rendint, fora, és un moment clau. Han de jugar i han d'estar els, No que, estem- els que ho sentin i els que sàpiguen de veritat el que ens estem jugant. No estem en un Aquí, moment de... estrellites, les justes. No estem... Ja prou estrellats estem. Ja anava a parlar d'estrellites, però no diré res. L'estrellita tu, no? calla, no diguis res. No estem en un moment on no, perquè necessita rodatge, minuts, no sé què. No, queden 4 partits, saps? Vull dir, el que rendeix i el que no, a la banqueta. Punt, és que no hi ha més. Un Agi està rendint? No, a la banqueta. I te diguis un Agi, i te diguis Joel Roca, te diguis Arnau, o te diguis qui sigui, saps? O sigui, al final no... És que és més clar l'aigua, no hi ha més. I francès? Francès és el... O sigui, em sap greu per francès, però ara mateix, si ha de sortir... Sí, però és que el nivell de Blin últimament... Sí, però- No tanto, Ja, però i com surts amb la pilota jugada? Sí, Ja la trauran. no crec. Però és que el nivell de Blin al tanto l'últim partit era lateral esquerre. Saps? Però ja no ho dic només per l'últim partit. En els últims partits surten una foto de gol a tots els partits. Jo crec que... Entenc que sí, te dona molt traient pilota, I tal, però... amb el hòstia, tema de... Sí, ja, però és que si no, no surts. Jo crec que ens en sortirem igual. Costaria moltíssim. Costaria moltíssim. Bueno, és que sabem que per Mitchell Jo crec- és intocable. Jo crec que Blin es mantindrà i em fumaria un Agi també. A més, em va agradar molt un vídeo de su primo José Moreno
que explicava que quan no va haver-hi Unai, que estava a la Copa Àfrica... És que és veritat, això. No, no. De fet, li he contestat en algun d'aquests que em deien si Unai és el mejor de l'equip, no sé què. I dic, bueno, Però aquests que diuen Unai és el mejor de l'equip no han vist un partit del Girona sencer. ja ho sé, saps? ja ho sé. O sigui, al Però final... la meva contestació ha sigut quan no estava, vam tenir una ratxa de 4 partits guanyant o alguna Correcte, cosa així, saps? el Nadal va ser xulo, Bueno, doncs això és el que jo faria. Després, el que faci Mitchell, doncs ja ho veurem, perquè jo crec que últimament ens estem cagant bastant a les calces i anem a, no sé, saps? O sigui, al final, no sé. La Micheleta... No, jo farà sempre la estic a Micheleta. sobre de la Micheleta i seré el primer en animar i Sí, seré el primer tots. en sèrie, però... Han tret un vídeo al Girona, Ho has vist? No? De què? De la Micheleta? Tots junts. Sí, tots Surt junts. l'Arnau parlant. Tots Un missatge junts, molt, tots molt junts. bonic. Tots junts. Molt emotiu. Vols que el posi també aquí No, en no, ràdio? Vale. Jo seré el primer sempre, en sèrio, però també s'han de dir les coses com són, que és que al final Home, i sembla, tant. sembla que dir les coses com són és el no nostre- estar amb l'equip. El nostre canal és així, saps? Vull dir, opinió... Moltes vegades tu opines una cosa, moltes vegades jo opino una altra, moltes vegades estem d'acord, a vegades no, a vegades gent que ens escolti no ho estarà, nosaltres donem la nostra opinió sense filtre, vosaltres la podeu deixar als comentaris, també us l'escoltem i la respectem, i és així, vull dir, si les coses que veiem no ens agraden, les direm i ja està. Correcte. No passa res per dir-ho. Anem amb la porra? Ni serem els únics, tampoc. O vols dir el teu 11 o alguna cosa així? Tu què opines de l'11? No, el que t'he dit. És Creus que es fumarà un ají? Jo dubto que se'l fumi, sincerament. I tu te'l fumaries? Si juga, que jugui al mig. I te'l fumaries, Perquè a tu? la banda, jo... És que veient el nivell de l'altre dia de l'Emar, els minuts que va entrar, prefereixo 1000 vegades l'Emar que un Aji. Si segueix com segueix últimament, saps? L'únic que, clar, jugadors d'aquests, doncs... Té un destello d'aquests i potser fas un gol, saps? Però l'Emar et va fer el gol de l'empat al Bernabéu, saps? Ja. Saps el que t'ho vull dir? I Joel, en 2 partits, un penal... No, sí, ja ho sé, però vull dir, al final, si li I gols, no? Va fer surt gol, bé no? un regate d'aquests que intenta 25 vegades i li surt un, pues, poder acabar un gol a jugar. Jo què Ja, sé. però aquestes 24 poden t'han fet gol també, saps? Ja, Per aquí, això. aquí està la cosa, que és la que he contestat moltes vegades als comentaris, que sí, et fa 2 passes bé de gol i tu la falles, però és que te'n perds 50 pilotes que després va caminant enrere, saps? I és gol en contra. En fi. Exacte. Anem amb la porra? I ja està, el que he dit de francès, i ja saps que a mi Echeverri d'allà de punta no m'aporta res. Ja, Bueno. però és que Estuani no... Entenem que Estuani, no sé. En fi, si no... Bueno, anava a dir una cosa, però com que no està el vídeo encara. No vaig xerrar. Estem cardats, tu, perquè és que sense punta no es va pas enlloc. No. I molts criticaven a Benat, saps? I ara el trobem a faltar tots. Aviam, sí però no. O sigui, sí, evidentment es troba a faltar tenir un punta, però... perdó, O sigui, jo crec que Benat encara li queda molt per demostrar. No ha demostrat res. Saps? Bueno, però- Jo m'esperava bastant més de Benat. Però Però quasi- bueno, el meló de Benat Quasi és un 10 altre meló. gols, tu. Sí, saps? sí, però... I perquè s'ha lesionat ara, si no? Però jo crec que mires els gols dels equips, o sigui, els davanters dels equips de per allà a la nostra lliga, traient el Mallorca, que és un cas excepcional, El que sí que necessitem és anar a muerte i que d'una vegada el partit sigui una final i es jugui com una final, perquè és que en queden 4, saps? Vull dir, ja marge d'error ja no en tens. No. Perquè, mira, tot i palmant, se t'acosta un punt més al descens. Ja estava Sí, sí. 2, estarà 1. Sí, sí. Saps? I ara inclús són 2 posicions de descens, perquè el Levante està allà ja. I ara mateix no sabem bé els calendaris de què li falta a cadascun, però al tanto, perquè ens estem fotent allà al fang i... Ja hi som al fang, I a veure si el fang ens acabarà arribant pel coll, saps? Sí, ja hi som al fang. Que m'ho vaig a venir. Jo vaig dir que contra l'Elche l'última jornada, que no ens juguem entre els dos, baixar. Cuidado. Anem amb la porra? Vale. I que tothom ha de fer un pas endavant, hòstia. Cago en... Estic va. d'alguns jugadors una mica fins als mismíssims. Som-hi, Vinga, va. Després de la rajada aquella perfecta, saps? La, Vinga, va! Anem amb la porra de Casa Modena del Rayo Vallecano Girona. Rayo Vallecano. Rayo Vallecano. Vamos para allá. Vamos para allá. Jo estic pessimista. No tinc cap mena d'esperança per com m'està vinguent el Rayo, perquè estan en un moment eufòric de la Conference i per com estan i tal. Crec que no... Crec que es prendran el partit del Girona com anar a guanyar i celebrar que estan finalistes de la Conference. Llavors dic 4-1. Hòstia sant. 4-1 derrota, Per si hi ha algun dubte. Però tu ens vols enfonsar a la misèria o com va això, tio?
evidentment, és el meu resultat. No mou res, saps? L'efecte mariposa hi crec, però no he fet res com perquè, saps? Clar, és que ja et vaig pillant, eh? Tu has fet la de ser optimista els últims partits, no ha anat bé, No. i ara ja vas de pessimista perquè així fas el contragaf, eh? No és estratègia, és sincerament el que sento. Que et conec com si t'hagués parit, i ho dic ja sense que hagin sortit coses que han de sortir, però... Saps? Dit això, això no que jo cregui que ens fotran un sac no vol dir que no animi i que no hi siguem i que el que vulgueu, eh? Ara arregla-ho, ara arregla-ho! No, però és que és veritat, o sigui, si guanyem seré el primer en celebrar-ho i estaré molt content. Però, sincerament, tinc les mateixes esperances de guanyar contra el Rayo que de fer un gol l'altre dia a Montilivi contra el Mallorca, saps? No. Vale. Vale. Endavant, el teu torn, vol. Vamos para allá. Sí. Si és niño, llamaràs de dins. Si és niña, un aji. No vas dir això? No, i agraeixo no haver-ho vist. Ui, hòstia. Va, digues la porra, collons! És que el president del Sevilla ens vol enfonsar la misèria. Del Sevilla, del Rayo. Té algun contra de Mitchell, tio. I voldran celebrar el passe a la final de la Conference allà amb la seva gent i tot. Els haurem de fer un passillo o alguna cosa? No, perquè no guanyar res. No tens personalitat, que és el mateix que jo. 1-1, rasquem un punt. Vale. T'ho firmo, eh? Gol d'Estuani. Perquè és l'únic que em fio que faci un gol, tio. Mira, jo em fio d'Estuani i d'Arnau, que faci gol. Perquè Arnau sempre fa algun gol, gol, saps? Mira, m'ha agradat molt el missatge que ha penjat el Girona, que parla Arnau, fent de capità, marcarà Arnau, tio. Vinga, va. I es farà un petó a l'escut. Vinga. I a la pixa també, som-hi. I ens farà callar, va. A nosaltres? Sí. Per què? Si sempre estem a favor d'Arnau, no me jodes. No, però no per Arnau, estem en plan de les crítiques i de rajar. Ah, doncs Arnau, si veus això, fes-ho. Digues, tribuneros, i ens fas així. Fas així una T i mandes a callar. Vale? Bueno, gent, ens veiem... Demà estigueu atents. Ens veiem, bueno, ho estareu veient Demà això. estigueu atents. Sí, demà estigueu atents. Dissabte, demà diumenge estigueu atents al El vídeo. dissabte és avui. Per això, que esteu Que veient estiguin això. atents avui a la nit. Aviam, he dit, avui esteu veient això dissabte, esteu atents demà pel vídeo que es ve i dilluns ens veiem al postpartit. Sisplau, el vídeo de diumenge, que tothom el vegi i el hypegi de tot, I comenteu tot, sisplau, Vinga, un salut a tothom i un punt més al camp del Rayo. En veritat seran 3, però bueno, va. Més a prop d'Europa. D'Europa, Encara som més amb Europa, Era broma! Que ara la gent me dirà...